Hi havia una vegada una nena que estava cansada d'estar tancada, perquè fora hi havia un virus que no la deixava sortir i no feia altra cosa que estar tancada. Caputxeta negra! Ja vaig! Què vols, mama? Què feies? Estava veient una pel·li. Des de que va venir el virus, no faig altra cosa que veure pel·lis. Em pots ajudar? Avui tinc molta feina. Què vols que faci? Porta això a la teva àvia. Aquí hi ha un pastís, fruites, un formatge que li agrada molt i un mòbil perquè ens truqui quan necessiti. Està bé. Per abans, passa pel mercadet de Josep, compra una mascareta i gel hidroalcohòlic. Està bé. I tu aprofita per rentar-te els cabells, que des que estem tancades no te'ls rentes. Ai, filla! Adéu, mama. Adéu, petó. Adéu. Cuida't. Era per aquest camí? O era per aquest? No, era per aquest, sí, per aquest. Anda, quin sol, com brilla el sol avui. Quines flors més boniques que hi ha. Anda, una papallona. Que bonica que és. Oh, fa molt de temps que no veig la neu. Abans d'arribar al mercat pujaré a la muntanya. Espero que hi hagi neu. Oh, la caputxeta va cap al mercat. Si vaig per el camí baix de la muntanya, arribaré abans. Això per aquí, això per allà. Molt bé, tot en ordre. Ara només cal esperar que arribi el primer client del dia. Oh, que bo tot el que hi ha per aquí. Fora d'aquí, Job. Aquí no hi ha res per tu. Doncs jo veig moltes coses bones. Doncs no et deixaré menjar res. Fora, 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 fora. Llavors jo et menjaré a tu. Patin, patan, patom, homes i dones del carrer. Patin, patan, patom, no trepitgeu el patufet. Hola, voldria 1 quilo de farina sense gluten, perquè a la meva mare el gluten no li senta bé. I després es va tirant pets tot el dia, com un bou. Oh, crec que m'estic donant boig. Escolta veus. No, li parlo jo. Sóc aquí sota. Si m'estic donant boig, veig una moneda que em parla. Ta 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 ta. Oh, que bé! Avui estic de sort. M'he trobat una moneda. No, sóc jo. Oh, Patufet, no t'havia vist. Ho sento. Està bé. Bon dia, Patufet. Bon dia, Josep. Bon dia. Oh, quina veu més ronca tens avui, senyor Josep. És que estic una mica molt de la gola. Hauries de cuidar-se, senyor Josep. Hi ha molt virus donant voltes per la ciutat. Llavors, què voleu? Jo, farina i una mascareta. Però no hi ha màscares de la teva talla. No importa, puc posar-te cinta adhesiva i això les anem. A veure, Patufet, salta que et poso la cinta adhesiva. Gràcies. I tu, Caputxeta, què vols? Jo una mascareta i gel hidroalcohòlic per l'àvia. Escolta, Patufet,
Has vist les dents del Josep? M'estan donant una mica de por. Sí, són una mica grans. Escolta, Caputxeta, has vist la quantitat de pèls que té el Josep? Sí, té molts. Alguna cosa no em quadra en aquesta història. Molt bé, però aquí tens. Gràcies. Escolta, Patufet, vols acompanyar-me a casa de l'àvia? He de portar aquestes coses i, de pas, li fem una mica de companyia. Val, m'encantaria. Però anem-nos immediatament d'aquí, que alguna cosa em fa mala olor. Crec que hauré d'avançar-me per arribar abans a la casa de l'àvia. Fins aviat, innocents. Per aquest camí arribaré més ràpid a la casa de l'àvia. Oh, tu qui ets? Sóc un virus. Quantes mans que tens? Són per agafar-se millor. I què fas tot sol a la ciutat? És que tots s'espanten de mi. Doncs jo no hi tinc por. A mi no em pots fer res. Ah, no? Ja he infectat a tots els lleons del zoològic de Barcelona. Ui. Prepara't perquè entraré per aquest nas tan gran que tens. No. Espera, és veritat que només pots viure dins d'un cos? Això és cert. A Virulàndia tothom lo comenta. Doncs tinc una idea. Què et sembla si ens fem amics? Jo podria portar-te on hi ha moltes persones. Conec una nena que està anant a casa de la seva àvia amb el seu amic Patufet. Em sembla una idea genial. Doncs anem. Anem. Perdón, perdona. Mira, Patufet, aquest és el camí més curt. No recordo haver anat per aquest camí l'última vegada. Patufet, qui ve per allà? És qui crec que és? Hola. Pare Nadal? Ets tu? No, sóc en Melchor, en Gaspar i en Baltasar, tots junts. I què fas per aquí? He perdut el meu sac de regals i l'estic buscant. Quina irresponsabilitat! No diguis això. O no tindràs regals. Doncs, si els has perdut, tampoc et rebré. Tinc a tots els meus fullets preparant més regals. És una broma. Doncs t'acompanya'ns de casa de l'àvia, que ja podria teixir-te un sac de nou en qüestió de minuts. O potser... ja en té un de fet. Oh, doncs anem. Doncs anem per aquí. Sí, a casa de l'àvia. Mira, ja hi som. Ha estat més llarg del que m'esperava. Truquem a la porta. Endavant, sisplau, la porta és oberta. Que estrany. La meva àvia mai deixa la porta oberta. Oh, has vingut amb més companyia del que m'esperava. Sí, el Pare Nadal Hola. i el Patufet. Hola, àvia. Doncs jo també estic en companyia. Ataca, virus! Ah!
Àvia, què et passa? Per què ens has tirat un virus? I quins ulls tan grans que tens. Són per veure't millor, estimada. I quin nas tan gros que tens avui. És per olorar-te millor, estimada. I quina boca tan gran tens. Àvia, en realitat ets tu? No, sóc a la panxa del llop, amb qui estàs parlant? Oh, àvia! Tranquil·la, vaig a rescatar-te. Llop, obre la boca i menja'm. És clar que és Caputxeta. Endavant. Ai! Que bo. Oh, no, s'ha menjat a la Caputxeta. Tranquil·la, Caputxeta. Vaig a rescatar-te. Llop, obre la boca. Que sabrós. Ara només em queda menjar-te tu, Patufet. No, sisplau. És que sóc molt petitó. No sóc digne ni de l'intent. Igualment, estic tan ple que no puc, no em trobo bé de la panxa. Se m'acut una cosa. Unes cols que podrien ajudar-te. Només les has de menjar. El que sigui, però ràpid. I ara què? Només hem d'esperar un minut i sorgirà efecte. Ah, ja està fent efecte. Buf. Oh, mireu que m'he trobat a la panxa del llop, la meva bossa. Me'n vaig corrent a repartir els regals. Adeu! Oh, quina sort que encara estic viu. Me'n vaig corrent al mercat. Adéu, Patufet. Adéu, senyor Josep, adéu. Adéu, Job, adéu, adéu. I va ser així que la Caputxeta, l'àvia, el pare Nadal i el Josep es van salvar de la panxa del llop gràcies al Patufet. I vet aquí la Caputxeta i el Patufet, aquest conte ha fet un